El govern valencià, en mans del Partit Popular, porta 14 anys destinant a fastos i propaganda els diners que haurien d'haver anat a parar a millorar el sistema educatiu públic, a acabar amb les llistes d'espera de la sanitat valenciana o a recolzar a les persones dependents. Això és el que pensàvem fins ara, i així ho dèiem. Però ens quedaven curts. Estos dies estem comprovant, bocabadats, com els diners de les arques públiques sembla que donen per a molt més que per a la seva política de megalomanies i que darrere de l'escaparate hi havia algo més que tratges i bolsos. La corrupció ja no és únicament un fenomen localitzat a les Terres dels Fabra, a Torrevella, a Oriola o a Ribarroja. La corrupció es guitza de manera generalitzada a les administracions valencianes, cosa que deslegitima l'activitat política i allunya cada volta més a la ciutadania de la participació activa en els assumptes públics, fent cada volta més feble així la nostra democràcia. Per això, una de les resolucions que hem presentat des d'Esquerra Unida és la petició d'una comissió no permanent a aquesta cambra per tal d'estudiar i aclarir els casos de corrupció que afecten a les administracions públiques valencianes, perquè cal evitar tots aquells punts opacs en l'exercici de la política i en la gestió de recursos públics, per tal de generar la màxima confiança en el nostre sistema democràtic. A més de tot això, Terra Mítica, la Fórmula 1, la Ciutat de les Llengües, la Volvo Sean Reis, la Ciutat de la Luz i un llarg etcètera de projectes es mengen els diners sense parar. Anàvem a ser l'enveja de tot l'Estat, capdavanters a Europa. Però amb aquesta política d'escaparate el Partit Popular no ha aconseguit la prosperitat promesa. Ara bé, sí ser portada quasi a diari dels grans mitjans de comunicació estatals i que tots els informatius, excepte el de Canal 9, evidentment, comencen amb la imatge del món honorable i no precisament per aquests grans esdeveniments. Deuen estar satisfets, senyors i senyores del Partit Popular. Ho han aconseguit. Enhorabona. A aquestes altures tot el món sap situar-nos en el mapa, encara que siga el mapa de la corrupció. Les conseqüències de les seues polítiques estan sent dramàtiques per als ciutadans i ciutadanes del País Valencià, que veuen cada dia com l'educació, la sanitat, el benestar social, l'habitatge o l'atenció a la dependència han deixat de ser un dret conquerit per molts anys de lluita de la classe treballadora per a ser un negoci molt rendible per a uns pocs. Front al fracàs escolar del 40%, front als 1.300 barracons que hi ha al nostre país, front a l'ultracatolicisme que els du fins i tot a finançar col·legis on se segregue a l'alumnat per raó de sexe, des d'Esquerra Unida li exigim una xarxa pública d'escoles infantils de 0 a 3 anys. Li exigim al Partit Popular ensenyament en valencià. Exigim acabar amb la precarietat del professorat i els recursos suficients per a que els llibres de text, el menjador escolar i el transport siguin gratuïts en totes les etapes educatives. Front a una política de concertació amb centres privats, la majoria en mans de la jerarquia catòlica, on s'impedís en la pràctica la matriculació de l'alumnat immigrant, nosaltres reclamem que s'assenten amb els agents socials i elaboren un nou mapa escolar que doni resposta a les noves necessitats i garantisse que el 100% de l'alumnat pot estudiar als centres públics. Front a unes universitats privades que devoren els recursos públics, volem un finançament just per a les universitats valencianes. Front a l'estrepitós fracàs de la BIU, exigim que es reconsideri aquest projecte que s'ha demostrat, com ja dèiem alguns, totalment inadequat a les necessitats de l'educació superior al nostre país. Ahir, la portaveu d'Esquerra Unida li recordava al president com el Consell li ha donat l'esquena a les persones amb més necessitats. I si hi ha un col·lectiu especialment maltractat pel govern valencià, aquest és el de les persones dependents. Per la seva mala gestió, milers de persones han mort mentre esperaven les prestacions. Tarden més d'any i mig en resoldre els expedients perquè actuen amb oscurantisme, amb lentitud i amb arbitrarietat. I a més han privatitzat l'ajuda a domicili. Davant de tot aquest despropòsit, així tenen 8 mesures encaminades a acabar amb la privatització, tant en el procés de valoració com en el de la prestació de serveis.